Els versos no són per vestir-nos, són ones que juguen a la sorra, amb peus de l'infant que s'espiga. També esclaten contra l'escullera de viure i tornen o t'arrenquen les ungles de les mans. Els versos són llar de foc o rosada, però mai no són com el fum que es desfà o com el fum que tot ho enterboleix. I mai no esdevenen cendra, sinó l'arbre que busques, el que no figura als CD-ROOMs ni les enciclopèdies, l'arbre alt amb flors d'oceans on pots créixer. Com vaig fer aquest poema és molt senzill, va venir donat pel primer vers. Els versos no són per vestir-nos, són... I a partir d'aquí va venir tota la resta. La gent que escriu poemes diu que a vegades tot plegat ve per un vers donat, un vers que apareix a la ment, i a partir d'aquí la resta del poema va apareixent fruit d'aquest primer. No? I em sembla que efectivament aquesta poesia en concret ha anat d'aquesta manera. Va aparèixer aquest primer vers i a partir d'aquí es van anar desgranant els altres sense gaire dificultat. Suposo que això els romàntics també és el que en deien inspiració. I això existeix, el que passa és que no són unes muses que baixin de cap cel ni vinguin de cap cova, sinó que és un moment particularment intens, bioquímicament i emocionalment parlant, i ja està. No és l'única manera d'escriure, però en el cas d'aquesta poesia va venir així. Quan feia aquest poemari, el fum que tot ho enterboleix, de fet partia de la concepció occidental que tenim en poesia. La poesia com a paraula poètica, com a imatge, com a manipulació del llenguatge, i la poesia com a vers, o sigui, com a organització rítmica o musical del llenguatge. Després, en la poesia que he estat fent aquests darrers anys, he anat canviant d'una manera gairebé natural. Suposo que a partir de les lectures que estava fent en aquests moments a mitjans dels 90, que eren de poetes xinesos medievals, i el que em va deixar completament encisat, jo diria que gairebé magnetitzat dels poetes xinesos, també els japonesos, però sobretot els xinesos medievals, era la seva capacitat per dir molt amb molt poc, en una extensió de text molt breu, que era exactament el contrari del que jo estava fent en aquest conjunt. No? De fet, no solament eren capaços de dir molt amb molt poc, sinó que a més semblava que la imatge poètica, que la metàfora, que la comparació per aquesta gent pesava relativament poc, i era perfectament possible trobar poemes escrits en allò que aquí en diríem un llenguatge completament referencial, un llenguatge allò propi de la llengua corrent i sense ni la més mínima imatge, que eren particularment punyents i comunicatius i que deien moltíssim. No? I aquest misteri creatiu em va atraure tant que, de fet, el que he anat fent a partir d'aquests 2 o 3 darrers anys ha estat una poesia que precisament funciona segons aquest concepte, no? Intentar aconseguir el màxim efecte amb el mínim de recursos i fins i tot amb el mínim de paraules. I és una mica el que fa també el xinès quan dibuixa, intenta copsar un moment, un detall de l'experiència que li sembla rellevant i a través d'uns traços ràpids i molt definits aconseguir de suggerir-lo. No? Si amb els poemes que estic fent ara aconsegueixo que si més no un doni aquesta sensació, doncs em sentiré molt feliç.